Boing, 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 boing. Buscar! Bateria! Bateria! Ei! Sí! Cara, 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 coll, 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 columna, columna, cotxe, circuit, circuit, Carles, Carles, Belda, Carles, Belda, Carles, Belda, Carles, Belda. Un fort aplaudiment per en Carles Belda. Ara us explicaré un secret perquè el podeu explicar. Com ho veieu això? Els secrets es poden explicar o no? Home, la gràcia dels secrets és explicar-los, no tenen cap gràcia. O no? Va. Bueno, us diré una cosa que és forta, eh? Hi ha gent que es mor. Llavors us explico una història, que és un senyor que es mor, però es mor perquè puja dalt d'un arbre a buscar-hi un ocell, que és en Pere Gallerí. Que el coneixeu, aquest, en Pere Gallerí? Doncs ara el coneixereu. Personatge fort, eh? Llavors ell volia pujar a dalt d'un arbre per heure, per haver, per agafar un francolí. Algú sap què és un francolí? No. Què és? Un ocell. Caram! Manu, com ho saps tu això? Molt bé, eh? Ara tenim un petit problema amb els francolins, que s'han mort tots. Els van caçar tots. Acabats els francolins. I és per això que hi ha coses que s'han de cuidar molt, perquè si no sabeu què passa, que s'acaba. I per això hi ha unes escoles una miqueta més amunt i una miqueta cap a la dreta, a la Cerdanya, al Vallespí, al Rosselló, sí? Al Capcí, que ensenyaran català, perquè si no el català allà a Catalunya Nord està una mica així i podria desaparèixer. I aquestes escoles són les bressoles, i per això aquest espectacle es diu 1, 2, 3, pica bressol. M'he explicat? Sí. Doncs que el català al Catalunya Nord ni enlloc no li passi com als francolins. I ara us explico la història. Amb sense micròfon, sí? No cal que us poseu així com jo, però m'ajudarà. Home, ell és tan bon home, en Pere Gallerí. S'endú tota la xeixa, de per aquí. De la mort a la vi, marxant d'en Pere Gallerí. Quan pares tu, quan pares tu, segon capítol. Se'n puja dalt d'un arbre per heure un francolí. La branca n'era guerxa, se'n va tombar un vi. Que la mort a la vi, marxant d'en Pere Gallerí. Quan pares tu, quan pares tu, les noies de la vida l'en van a recibir. Diuen, pare nostre, que es cavi de morir. La mort de la vida, Sant de Pere Gallerí, com vas tu, com vas tu, morir. Desenllaç. Que si se'n va a l'infern, mai més em pugui agir. Que si se'n va la glòria, que la mort que la vi marxant d'en Pere Gallerí quan va de